Hola, som Amor per Catalunya i aquí... Inugos! No s'ha sentit, tio, no s'ha sentit. Doncs digue-ho bé ara. Inugos! Estem aquí per felicitar... Acaba de donar per cul. Tornar a donar pel cul en MyTorrens, que és el seu aniversari avui mateix. Avui, el dia d'avui, no demà, ni serà ahir, no sé si és avui, sí o no, és avui o no? Potser és el que diu el Facebook diu mentides. Vale. Doncs... A més, sabem que aquest vídeo no el penjarà avui, se'n recordarà i el penjarà al cap d'una setmana i quedarem com el cul. També pot ser estem menjant ramen. Perdona, estàs menjant ramen. Calla. No, Això va... clar, felicitar un gamer, un dels grans gamers catalans, una magnificència èpica en aquest país i en tot el YouTube, fent vídeos de Minecraft i vídeos cutres del LOL. També conegut com juguem al Minecraft i cardem a d'hòsties contra endermans mentre aquí l'Amor per Catalunya es dedica a espaunejar-ne com un cabró. Deixa de menjar mentre parles, tio, en sèrio. Doncs està. Moltes felicitats, ja us ficarem una mica de fotos de tetes. Miguel, fuck me, fuck me, fuck me, Miguel, fuck me, fuck me.